En Juanjo, que ens vol mostrar alguns records que encara conserva a la seva habitació. Bé, i aquí tenim la meva habitació d'adolescent, que és quan vaig començar a dedicar-me professionalment a la música. Aquí tenim concerts de la meva banda Saxofòbia, i aquí quan vaig començar també, com els Thunders, per exemple, vaig començar a tocar instruments quan vivia a Serenal, però va ser aquí a Inca quan ja vaig començar a fer concerts d'això, no? I ja que parlam de música, com varen ser els teus inicis musicals? Vaig començar a tocar amb el meu germà quan jo tenia 13 anys, vàrem aprendre a tocar música irlandesa i a pujar vídeos a YouTube. I a partir d'aquí ja me vaig anar desenvolupant com a artista i músic, i l'any 2016 vaig treure el meu primer CD, Espolmar i en Jòmeno, i aquí tenim un dels grups de Momar, els meus tios, que se movien així per els pobles, verbenes, i tenien molt d'èxit. I clar, tot això ve també pel meu predí, que va ser qui va començar a cantar i mos va ficar dins les venes tota la música que tenim, no? I aquí estem amb Momar gravant un estudi de gravació, jo aquí tenia 6 anys, i a veure, sí, me fa molta gràcia veure tot això ara, els meus inicis, i veure on estic actualment. Anar a Madrid m'ha obert moltes portes, estic tocant amb en Rails B, vàrem fer un viatge a Colòmbia que vaig conèixer moltíssima gent, estic gravant amb en Sebastián Yatra, amb n'Álvaro Soler, en Becky G. Escolta, i tant que ens parles de música, per què no ens toques algun tema teu? Tenques com el ferit i a cervell dividit. I després d'aquest petit tast musical, donem per satisfeta la nostra curiositat